de Menorca a Nicaragua i d'aquí a la resta del món. Estimem la nostra terra perquè ens doni els fruits millors. Volem aliments sostenibles i que sigui producte local, que siguin lliures de plàstics i cuidats en un entorn natural. De sa terra vivim, de sa terra menjam, de temporada collim, si tot sa terra cuidam. Aquest és el nostre compromís, lluitar per un comerç on som iguals, una terra que ens alimenta i de productes artesanals. Porque este es nuestro mundo, nuestros pueblos y diversidad, el que cuida de nuestra cultura y nos ofrece cada día el pan. Cercam menjar saludable, verdures i pa integral, de carn poca però bona, llegums i aliments locals. És el nostre compromís, lluitar per un comerç on som iguals, una terra que ens alimenta i de productes artesanals. Aquest és el nostre compromís, lluitar per un comerç on som iguals, una terra que ens alimenta i de productes artesanals, i de productes artesanals.